Òmnium, el fet cultural català a les Terres de l'Ebre. Òmnium, cada dijous a les 12 del matí, des d'Antena Caro i Ràdio Joventut. Edita i presenta Conrad Duran tres senyores als estudis i un senyor a través del fil telefònic que saludem a Carme Queralt. Carme, Hola, bon dia a molt bon dia. Aquí tenim un llibre molt lluït perquè a la vegada mostra una portada, jo diria, d'alguns de dels ingredients més habituals de la nostra pagesia ara fa unes dècades, perquè aquestes esmorzars avui, avui en dia, Carme, no es porten massa. No. <laughs> Però hem de recuperar la dieta nostra patrimonial, la, la dieta jo, històrica. Ho dic, jo perquè els pagesos abans esmorzaven força, probablement era una de les menjades més fortes del dia a l'esmorza. Sí, la la clotxa de fet era el primer morrà del dia, que se solia fer entre les 4 i les 5 del matí, perquè la gent anava en la llum del sol, per tant matinava molt. O bé era lo dinar, no? Depenia si t'emportaves un pa de pagès de mig quilo o si t'emportaves un pa de pagès de quilo. Quan no t'emportaves de quilo ben farcit, representava el dinar. Un llibre interessant que a la vegada ha escrit Carme Kral, Carme Kral és la nostra entrevista. Avui el temps dels llibres en català, però tenim també, com dèiem abans, dos senyores més. Una és Cinta Dalmau. Què tal, Cinta? Molt bon dia. Molt bé, molt bé. Cinta, que també vol celebrar, i el taller de Cinta Dalmau vol celebrar els 100 anys de Salvador Espriu, no? Pues sí, sí, el taller... Volem sumar-nos a la iniciativa que va tindre la Generalitat i bueno, fer una sèrie d'activitats que ens durem a terme durant tot l'any Cinta, tu que ets una dona moderna eh, consideres que, que l'entrevista ah, i la poesia eh, encara continuen tenint els seus seguidors? Pues és tenia... que de vegades parlem de la poesia com si fos una cosa d'ahir, no? Mm, jo diria que cada dia té més seguidors bueno, Jo ara et puc parlar des del meu àmbit que és l'escola i i els alumnes ho estan vivint de forma molt intensa i molt il·lusionats. I a la vegada tu ho estàs vivint en primera persona perquè això ho pots tocar i ho pots o conèixer sí, de primera mà, no? O sí. són dos dos ambients molt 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 diferents, però que a la vegada van sumats, no? I veus la, la com puja la joventut, perquè són aquests nens de 10 i 12 anys, que és el futur, vull dir, són aquestes generacions eh que que dins de deu anys doncs, ja seran els els nostres professors d'institut i d'universitat i a la vegada a no, aquests grans de la nostra terra. No? Com, Avui és precisament cas. cinta el dia mundial de, de la poesia i per això els estudis tenim a Bendy Suárez. Eh? Bendy, Hola, bon què tal? És un dels referents de, de la poesia, una rapsoda extraordinària, diria mm. jo. No, sí, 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 la poesia la dius molt a la teua manera, però, però la vius. Jo, jo penso que de vegades la dramatitzes i inclús diria que, que estàs fent el paper d'una actriu de vegades interpretant la poesia, no? És que depèn del tema, això. Depèn del tema. Si el tema t'arriba més al cor, encara que la vaig escrit tu mateix, hi ha, hi ha temes que t'arriben més, més, al cor, com t'he dit abans, i llavors pues, te fiques en el personatge i com si està vivint en aquell moment. Dendi, mos pots avançar quina poesia mos interpretaràs o llegiràs? Pues vos llegiré, ara ho has dit, vos llegiré, no interpretar, vos llegiré la poesia que porta per títol, per títol, Eh, en l'illa dels meus pensaments. Bé, la illa és algo fantàstic sí. i a vegades per aïllar-nos justament del món, no? I tirar, diguéssim, de costat aquelles coses que potser no mos agraden. Per lo tant, serà una illa molt particular, però a la vegada que, que estarà oberta a tots els nostres oïdors. I, a, i, a, i, i que també parlarà d'un cor ferit. Com dèiem abans, avui tres senyores invitades als estudis d'Antena Caro, Carme Queral, Cinta Dalmau i Bendy Suárez. Autors i obres en català. La clotxa i la seva festa, cuina i patrimoni de les Terres de l'Ebre. És un llibre de Carme Keral. La clotxa és una, una menys extraordinària, forma part de l'antiquíssima dieta mediterrània de la qual tots hem sentit parlar perquè és beneficiosa per a la salut de tot això i d'altres qüestions, de la seva història, de la seva recerca, m'on parlarà ara tot seguit al Temps dels Llibres, edició en català, Carme Queralt, de nou. Carme, molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Hola, A més Conrat. a més, a part d'un llibre en receptes, també és un llibre, ja que avui és el Dia Mundial de la Poesia, que conté poesies. Sí, no? <laughs> és una feliç coincidència. És que Realment, eh, el, la menjar, poesia... el menjar, Perdona. no creus que també és una mena de poesia? Bueno, si entenem que la poesia és una expressió de sentiments, una expressió de tot allò que hem pogut acumular d'experiència viscuda i una mica d'experiència de, pues, bueno, de, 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 viscuda també per tots els que ens envolten i per les generacions que ens han precedit, la cuina és una expressió poètica. Si et sembla, abans de seguir parlant del llibre, anem a fer una petita ressenya teua, nascuda a Tortosa el 1959, és llicenciada per la Universitat Autònoma de Barcelona, de Barcelona, és antropòloga cultural i museòloga, especialista en el patrimoni etnològic català i de les Terres de l'Ebre que estudia a partir de la memòria popular. Això és molt bonic, anar gratant, a descobrint les coses d'abans, les coses dels nostres abans passats, que de vegades jo penso que no se'ls hi ha fet molta justícia, allò pel simple fet de, vulguer, de voler ser les noves generacions, ser més moderns que els nostres iaios, i de vegades no saben no saber trobar-hi el sentit bo de les coses dels nostres abans passats, no? I hi ha vegades que hi ha esta doble lectura que tu dies, no? De vegades volem ser tan moderns, estar tan a l última, tan posat al dia i portar el ritme accelerat que ara se considera que s'ha de portar, que potser no ens parem a pensar en tots aquells valors positius del passat que, que estem deixant, no? Totes aquelles coses que eren absolutament positives per la salut, absolutament positives per la convivència social, absolutament positives per fer pinya a la gent, per tindre relacions de veïnat, que sí que els nostres bueno, generacions anteriors, però hasta molt, molt temps molt reculats, sí que van poder d'alguna manera exercir i poder disfrutar d'elles. Hi ha altres coses que per sort les han deixat enrere, això també s'ha de dir. Jo de vegades penso, els antropòlegs han de recordar sempre que no, el passat ha sigut sempre millor, però que ha tingut coses molt positives. Encara I... que no podem caure en aquella trampa que diu qualsevol temps passat va ser millor, no? No, jo, Realment no és així. No és així. Jo he intentat en, en este llibre, per exemple, veure, que, que la gent valore quantes coses no deixem de fer de la cuina que hem dels nostres hem passat una cuina que té mil anys o, o dos mil, a vegades, en algunes de les receptes, que és una cuina equilibrada, en molts de nutrients, eh, en el que avui en dia es diuen productes de proximitat, en quilòmetre zero, tots aquests valors que, que avui en dia diem, són els que ens no? Los que mos venen generació a generació, que s'han anat passant al forn de pa, que s'han anat a passant a les cuines, que s'han anat passant als masos, i que hem abandonat per una cuina que semblava més moderna no? i més posada al dia i que probablement és bastant més desequilibrada. Però sembla, Carme, que ara tenim una mica d'enyorança perquè precisament ja comencen a haver-hi forts que tornen a fer sí. el, el pa amb fort de llinya, la Sobretot... qual cosa vol dir... i és molt més gustós, no? Mm, Els eh, llevats són més naturals, eh, es deixa reposar cocció, el pa que més, que també... moltes més hores, la cocció és bastant més equilibrada, i ara, molt recentment, la denominació d'origen pa de pagès català s'ha posat al dia. Per tant, és una cosa que tots hem recuperat pa bo d'abans. Estos pans de, de ràpida fermentació no són de tanta qualitat. I en la Clotxa, per exemple, és molt clar en els ingredients. Perquè no? la, sardina, la Clotxa, perdona, Carme, la Clotxa és, és una vianda de la Ribera d'Ebre o és una vianda que, que podríem trobar en tots els municipis de les Terres de l'Ebre? La Clotxa, com a denominació... Mm, que és una clotxa a la Ribera d'Ebre i a la Terra Alta, se'n diu així. Se'n diu clotxa, per exemple, a la zona del Materranya, als ports també, al Baix i al Maestrat se'n diu com aquí a, al Baix Ebre i Montsià se'n diu crostó, eh? perquè la gent ho feia en pa de crostons abans, o en fogasses, però normalment en pa de crostons. També se'n diu canto de pa, però allò que, que és senzillament partir un, un canto d'un pa de pagès molt gran. I també se'n diu barqueta de pa, se'n diu dinar, se'n diu bastantes... Hi ha, hi ha, tot una àrea, no? que és l'àrea en la que sempre a mi m'agrada treballar perquè és la que més més pròxima i més, més fàcil d'analitzar i d'entendre amb en la gent quan la gent gran m'explica coses, que seria el, pues, lo que avui en dia són les Terres de l'Ebre, més la part que toquem al Baix Aragó, més la part que toquem al nord del País Valencià, és a dir, els, els, el Tibaix Maestrat, el Baix Camp i el Priorat no que de, tenim fet, molta relació. que de fet, Carme, som la mateixa terra eh? és el territori el que passa històric. que les divisions polítiques moltes vegades ens han separat i resulta que uns són valencians els altres són del Matarranya i els altres són de les Terres mm -hmm. de l'Ebre però jo penso que sí, sí, o la Franja o... és l'antiga i i tots són pobles sí. més o menys en les mateixes costums i tradicions no? De fet, en la clotxa, jo, a part de parlar amb molta gent gran, he pogut recuperar també, gràcies als arxivers i als historiadors quan, que els han estat treballant, documents medievals que, que en parlen d'aquesta antiga tradició d'estus de les sardines de, de casco, d'estus de, de diferents pans, com arriben aquí a Catalunya i al territori que les Terres de l'Ebre en aquesta zona que diem, no? que és aquesta identitat culinària que, que podem marcar en aquestes comarques com arriben les tomates de penjar, com s'implanten com formen part de la cuina tradicional i de fet tots mos entenem i diem les mateixes coses i de la mateixa manera perquè tenim unes constants històriques comunes. No? Mm, els documents, eh, hi ha un capítol que... Encara que Encara que de vegades culpa. els abans passats eh, eh, solien fer molts pocs quilòmetres, eh, per exemple, la gent de Tortosa o dels pobles de les Rodalies, els pagesos, anar a Gandesa ja semblava que era una, una aventura, no? i avui sí, sí. anem en mitja hora, no? Pujar el peix des de l'ampolla a horta era una aventura, en carro per exemple, i es molt poc peix. És, és per això que hi ha tantes receptes a la nostra cuina tradicional, de badejos i de sardines de casco, perquè eren l'únic peix que es podia menjar perquè era l'únic que es podia conservar. És que es podia conservar, efectivament. Escolta, com has condimentat el llibre La Clotxa i la seva festa? Condimentat en el sentit perquè suposo que has agafat una mica d'aquí, una mica d'allà, com, com se fa un llibre d'aquesta mena? Este llibre va sorgir d'un encàrrec de, de l'editorial Cossetània i de la gent que organitza la festa de la Clotxa, perquè este any, la setmana passada, van celebrar els 10 anys de festa de la Clotxa i n'estàvem molt orgullosos i pensaven que, bueno, que havien de difondre més este plat que a nivell turístic i a nivell també d'alguna manera com diria, com a d'imatge no? de, de representació de, de la Ribera d'Elbres, els està funcionant molt bé, i volien deixar una mica per escrit. Vam valorar diferents coses i primer vam pensar, bueno, pues un llibre dedicat a la festa. Clar, jo vaig dir, home, dedicat a la festa i a la història d'aquesta festa. I van dir, pues sí, sí, en estos deu anys. Claro. Però... I vaig dir, no, no, li hem de posar 10.000 anys abans <laughs> per a poder explicar estos deu anys de, de festa de la clotxa, no? perquè el que fa el llibre d'alguna manera és resseguir la història de cadascun dels ingredients, no? de la història del pa de pagès, la història de la tomata de penjar, la història de la sardina de casco, la història de l'oli de les olives aquí, sempre en aquest territori que hem dit, eh? i també mm, de les cebes, són ingredients molt bàsics i molt mediterranis. Per tant, perquè hi ha algun altre ingredient que les diferencia d'una comarca a l'altra? Allò els ingredients principals de... els acabes de dir, sí. però a algun poble, a algun municipi incorpora ingredients que no incorporen altres municipis? Mm, hi ha algunes poblacions de la Terra Alta i Flix, per exemple, que incorporen llonganissa o baldana. I escolta una pregunta curiosa: hi ha clotxa de rics i clotxa de pobres? No, la clotxa sempre és de pobre. Sempre és de pobre. Eh? La sardina de cascos és de pobres. Sempre, sempre, sempre. El tret que fossis mariner i que visquessis a un dels pobles de la costa i llavors pescaven sardina, després veu aquí és boníssim, i se'n pesca molt, a més, aquí a la costa nostra. I llavors directament menjava sardina fresca, que era... Clar, els aliments frescos sempre són els que tenen els nutrients més ben conservats. Fora de l'estricta costa, la gent menjava badejo i sardina de casco perquè era l'únic peix que es conservava. I, a més, perquè era una cosa molt fàcil de baratar. Això m'ho ha explicat molta gent, també. No? Yeah. Clar, era tan fàcil no? de baratar la gent. que llavors, perquè la sardina de, de casco era, una, era molt comuna. I, a més, aquí al Mediterrani se'n pesca molta. I, es tenia I hi havia tota una eh? indústria, no? per tota la costa, des d'aquí està quasi bé les coses de Portugal, si seguim tota la Mediterrània, hi havia moltes manufactures de, de sardina de casco, perquè és és relativament fàcil conservar la de casco. En assecar-la i salar-la, gairebé en tens prou. No, no fa falta cap procediment que sigui complex. Hi havia molta. I era molt assequible a la gent. No? De les pocs productes que, que, anaven amunt i avall i que se podien adquirir i guardar el rebost el temps que convingués, era, entre elles, la sardina de casa. El llibre, Carme, ja l'has presentat concretament a la Ribera d'Ebre i a algun altre indret? S'ha presentat a la festa de, de la Clotxa, el desè, que, va ser... que va ser fa dos domenys. A, a Mirabet, passat, Mirabet no o va ser... Miravet, eh? A Mirabet. sí. A Miraveta. I no després, ens falla si no... Va... la memòria de vegades sí, allò 10... El memoritzant, no? <laughs> el dia 10 de març. I el dia 9 és tindre, també el goig de poder-la presentar entre un públic potser més especialitzat ja, a la, al festat, a la Fira Alimentària de les Terres de l'Ebre. Allí hi havia un altre tipus de públic potser més i a més ubicat en el tema de la cuina, no? Clar, un públic, si m'ho permets, una mica més d'hèl·lit, no? És el que diem abans d'una aviant vianda per a rics i una vianda per a pobres, sí. però potser els rics hauran de retornar també a la clotxa, no? Als temps que estem ja vivint, no? Sí, sí, és una mica el que volia argumentar el filet abans, no? El potser es guardarà per a... Avui en dia... I estàs de guardar, no? Avui en dia un omega-3 està superreivindicat i si algú porta omega-3 és el peix blau, per exemple, no? i mm -hmm. si avui en dia diuen ah, una cuina equilibrada, sana eh, antioxidants, tot això una clotxa, perquè potser no ho han comentat però una clotxa és un pa de pagès mm -hmm. eh, ah, sí, sí. que tenen molta molla i que el que es fa és moidar-se la molla i es fica dins una sardina feta a la brasa una sardina desmollada feta a la brasa una tomata de penjar de, de penjar, penjar eh? si és possible tomata no? de penjar perquè era la que tothom tenia a casa que es conservava és no? sí, no? no sí, la sí. que aguantava tot l'any hi havia molt poques varietats més que la tomata de penjar. Després, els alls, que també es guardaven perfectament durant tot l'any, i ceba, que també. I llavors, això tot en un bon raig d'oli... Perquè, clar, el pa, que es pastava per a potser dues o tres setmanes, arriba un moment que estava molt dur, bueno. i la manera de morosir-lo i que fos bo de de menjar Sucadet, era en oli, molt eh? Empapat, molt, empapat, molt empapat d'oli. Realment és sorprenent, eh? la gent que... Jo mateixa, que proves la clotxa per primera vegada, aquesta mescla de, de sabors és extraordinària, de veritat. És, és molt sorprenent com tres o quatre elements que semblen productes tan pobres, no? perquè dius pa, pa, tomata de penjar, només feta escalivada, alls... De vegades, Carme, la senzillesa es troba al gust de sí, les coses. Sí, no? i l'equilibri que tenen tant nutricional com, com de productes és molt bo. Carme, a tu t'interessa molt les Terres de l'Ebre i has fet diferents treballs i coses de recerca justament perquè no queden en l'oblit no? uh -huh. de les persones ni tampoc en les nostres generacions més venideres. Eh, treballs com aquests eh, suposo que t'agraden i et fan sentir a gust i t'hi trobes bé, no? I és una manera de eh, preservar no? tot allò que... Mm és aquest patrimoni que ha costat anys de vegades dècades i segles i que segles. per tant se, uh -huh. pot, se pot de vegades perdre eh, en una dècada perquè uh -huh. el temps que anem, que les coses corren d'aquesta manera tan de pressa i que passem eh, només fa 30 anys parlar, o 20 anys parlar d'internet semblava que havíem de parlar dels extraterrestres no? i ara és una cosa tan habitual en la nostra societat per tant aquesta mena de condiments, de viandes de les nostres terres, és bo de conservar-ho perquè, si més no, els temps no sabem com seran, no? I no potser sé. tornem a retornar al pa sí. de pagès, no? L'altre dia, en a la, a la, el context de la festa de la Clotxa, fem... Claro, és que, d'alguna manera és, és recuperar allò que més ens expliquen a nosaltres mateixos, no? Aquell pa que ens identifica en unes terres, que ens identifica en uns paisatges, en una gent, en uns oficis que han negut, en la nostra pròpia família, no? a vegades s'ha perdut també aquest contacte que hi havia generació a generació, la gent vivia en cases en què hi havia tres i quatre generacions que convivíem. Avui en dia això també s'ha perdut, no? És molt difícil que tu visques en els rares iaios o que arribes a viure molts anys en els teus iaios perquè la unitat familiar s'ha des, destriat molt, no? Cada un té la seva casa, les, és molt més difícil el contacte habitual entre generacions. I comentàvem també que, clar, jo penso que s'estima allò que es coneix, jo eh, ho penso veritablement, llavors penso que desconeixem allò que hem estat. No? Potser sabem els grans trets històrics, eh, s'ha posat molt al dia eh, entre la gent i s'ha popularitzat molt el que és la gran història de Catalunya però aquesta història més pròxima, ¿no? la, la que d'alguna manera mos arrela, la que quan diem els terres tenim una identitat... Alguns fets, Carme, de la gran història de Catalunya, alguns fets, però de vegades desconeixem la nostra pròpia història, sí, la això... més propera, no? Llavors, jo el que intento és fer una mica com un pont, no? I de vegades us dic, no, jo soc pont, a mi mirem-me com pont no? pont que de les generacions aquelles que ja no poden explicar perquè han perdut esta dinàmica oral, no? Abans la gent explicava coses de viva veu. I veritablement la gent agraeix aquestes coses, no? Perquè cas d'aquest llibre, sí. Jo sí, jo me sento molt compensada. La gent agraeix i bé, i penso que gent com Batros intenta, si més no, preservar aquelles coses que no són comunes a tothom, mm -hmm. però que el pas dels anys i les modes i les, I modes ritme, i ritme i les vida. tendències, no únicament els Beatles van canviar la tendència de la música dels boleros, sinó que de vegades les costums culinàries en les últimes dècades també han mm -hmm. variat força. Carme, si mos queda temps, en la darrera part de programa seguirem parlant de la clotxa Perfecte. i a la vegada, llàstima que no poguéssim berenar en la clotxa, no? <laughs> perquè us pues, agrada, a Carme Queralt, felicitats pel llibre i a Gràcies. seguir treballant perquè és una tasca força bonica. Gràcies de part meu i de part de tota la gent que surt a entrevista del llibre, que hi ha col·laborat molta gent gran i molta gent jove. Òmnium. L'entrevista. Com els dèiem abans, eh, tres senyores aquí als estudis, Cinta Dalmau, què tal? Cinta, de nou, molt bon dia. Molt bon dia, Conrad, molt bon dia a tothom. Quina mena de poesia culinària ens ha fet Carme Queralt, oh, oh, ja no? Ens, ens ha agafat gana, eh? <laughs> Cinta, als cent anys de Salvador Espriu, eh, ha fet que el taller Cinta Dalmau de Tortosa organitzi pues, un cicle que començarà precisament aquest cap de setmana, no, Cinta? Pues sí, mira ens vam sumar a la iniciativa del Govern de la Generalitat de Catalunya, que va acordar que l'any 2013 el va decretar com a any espriu. Allò ens vam decidir vam sumar-nos a, a aquesta iniciativa. I hem programat una sèrie d'actes. Aquests actes estan comenciariats pel senyor Josep Vicenç i Gomà, és eh, bibliotecari de la Universitat Autònoma de Barcelona Tenim amistat i es va brindar a portar a terme aquesta tasca tan, tan important. Cal dir que sempre he sintat en voltes de, de gent eh, com a mínim reconeguda en les tasques que fan. i això és una sort de vegades eh, vores eh, no? eh, en este cas apoyada, no? per gent entesa en la matèria i suposo que per a tu també és una tranquil·litat com a organitzadora. No? Pues la veritat és que crec molt amb el treball en equip i intento, pues, bueno, per mostra, estic aquí entre vosaltres, no? sempre rodejar-me, intento de la, de la millor gent. I crec pues, bueno, que, que hem portat a terme, bueno, que portarem a terme una, una bona programació. Amb, o sigui, hem fet, ho hem distribuït amb tres sessions, aquestes tres sessions... La primera serà dissabte, dia dissabte, 23, molt eh? Amb aquesta primera sessió, eh, uh, introduïm, o sigui, hem, hem distribuït eh, uh, l'època de Salvador Espriu en tres etapes. La primera és la infantesa i la joventut, des del seu naixement, l'any 1913, al 39, eh, uh, i serà aquest, aquest dissabte. A veure, um... L'esdeveniment constarà d'una de, de, o sigui, introducció que ens la farà el Josep Vicenç i Planagomà. Després hi haurà una, una lectura dramatitzada del text que, bueno, pues ja ho veureu. És una mica de sorpresa perquè així podreu venir a veure-ho. Lectura després... dramatitzada del text. Sí, hi haurà uns uns, uns De diferents... Ah, és el o sigui, que volia sí. preguntar. Diferents veus, no? Sí, seran tres veus n'hi haurà una que serà la, la que interpretarà el Salvador Espriu i després dues femenines, dues senyores que s'han brindat i, i bueno, hi haurà una lectura crec que pot estar molt bé, molt bé eh? després tindrem mm, a Jesús Massí que em fa molta il·lusió perquè fa, em fa, va explicar fa temps que... Em, molt... Tot un referent també eh? de sí, la poesia sí. i d'altres coses aquí al sí. territori pues sí. Resulta que mm, amb, amb, el, moment en què ha mort Salvador Espriu, eh, Jesús Massip estava fora de Catalunya i va escriure una poesia. No va tenir ocasió, no va creure oportú, no, en aquells moments, doncs. I la tenia guardada. I clar, ara en aquests moments pues, la, traurà, la traurà la llum d'aquelles coses que de vegades se posen a la carpeta, no? es deixen descansar, se deixen allí dormint, no? i després dels anys pensem que es bo donar-les a conèixer d'una forma pública. Sí, no? pues sí. I realment aquesta poesia, quan la vas llegint, veus els últims dos versos, bueno, ja sabeu que a Jesús Massip la seva passió, o, o sigui, la seva forma d'escriure poesia, pues, són tanques. Aquesta pues, consta de cinc tanques, igual que és el que va fer amb la, amb la encesa, no?, eh, que va publicar ara fa poc amb, la, mm -hmm. amb motiu de la inauguració sí, de... Sí, sí, presentació a la Rovira i Virgili Molt bé, que molt bé va -hi. Doncs hi han dos versos que me van impactar, vull el moment que vaig llegir pensava com és possible que aquesta poesia que està escrita fa 30 anys diguin, o sigui, siguin ara realment impressionant Per tant, un poema inèdit de, de, de Jesús, Mas Massí no? I bé, després, pues, properament, pues, ja us aniré anunciant. Hi haurà una altra sessió al juny que ens acompanyarà mm, um, Manel Pérez Bonfill. un mm, altre dels grans pilars. Pues sí. I, I, I per últim, bueno, aquesta, mm, um, amb aquesta segona sessió farem pues, aquells anys grisos no?, de l'Espanya, aquells anys del 1940. Els anys del Nodo. Ah, aquí. Però, en canvi, va ser la, els anys de la plenitud de Salvador Espriu. Dels poetes com de Salvador Espriu. Dels poetes, Espril. molt bé, molt bé. De vegades, eh, s'ha dit moltes vegades que en èpoques d'estretó, de manca de llibertats, eh, els intel·lectuals i els poetes és com més eh, floreixen, no? I són com una veu a la llibertat, probablement, els poetes, no? I surten en èpoques grises, en èpoques fosques, en èpoques una mica especials, no? Pues sí. I com diu Salvador Espriu, ens mantindrem fidels per sempre, per sempre més, al servei d'aquest poble. Bé, penso que la poesia avui era motiu de comentari aquí precisament perquè és el Dia Mundial de, de la Poesia. S'estan fent moltes coses, tal dia com avui, diguéssim, arreu del món, també aquí a les Terres de l'Ebre, i entre elles és el segle de, de conferències que el taller cinta del Mau ha programat en motiu una mica de la celebració, en este cas, de Salvador Espriu i que començarà aquest cap de setmana. I ara ja tenim aquí la tercera de les senyores convidades, que és Bendy Suárez, que s'està preparant una poesia perquè l'hem volgut portar aquí als micròfons de la ràdio municipal hi ha ja, com a testimoni perquè és també dins del món de la poesia una de les veus femenines més conegudes aquí arreu del territori i és una apassionada, Bendy, no? de, de la poesia. Gràcies per les teves paraules, Conrad. És, no, és així mateix, sé se... que te la vius... Te deixes vius. portar per l'estima. No, per no, no, no me deixo portar <laughs> per l'espontaneïtat i pel que en estos moments penso, que, que és lo més sincer. Eh, sé que la poesia t'agrada. Sí i no únicament t'agrada la poesia que fas tu, sinó mm. la poesia d'altres mm. persones i en molts de recitals has agafat poesies d'altres sí. persones, no? Sí, sí. En canvi, avui ens has portat vendre una poesia. Jo t'he demanat una poesia teva, eh? Mm -hmm. Clar. Si jo... és possible en català perquè tu sí. les fas en català i en In castellà. Sí, en castellà. Yeah. És del meu llibre Quan parla el cor i, i porta per títol En l'illa dels meus pensaments. Si et sembla, li fiquem una miqueta de música, allò, sí. per a que tingue més bon sabor. Sí, per favor. en l'illa dels meus pensaments ha quedat immòbil una llàgrima que va lliscant pel meu cor fins pedres a la matinada. Què més dona que la nit sigui curta o sigui llarga? Si a l'arribar el nou dia no naixerà l'esperança, així batega el meu cor sense pressa, sense pausa. Esperant vingui l'amor molt dolçament però ràpida. En l'illa dels meus pensaments, ta imatge em queda gravada. En el meu cor, les ferides i als meus ulls, una llàgrima. La veritat és que una poesia de Bendy Suárez i, a més a més, acompanyada de la música de Kenny G, que és un instrumentista extraordinari. Hem de dir, ell també fa música, però a la vegada fa poesia dins del camp de la música. Bendy, gràcies. La veritat és que m'has agradat molt la poesia, no, Cinta? Molt, moltíssim. Eh? Ha sigut un plaer, vull dir... Està entre vosaltres, no?, la Clotxa, la poesia de Bendy o... Però espera't, Cinta, Però, que bueno, no s'acabarà bueno. el programa. Eh, es que el Carme, teu... eh, una poesia bonica, no? Molt, i a més és, és difícil llegir poesia així. Des... A mi em resultaria molt difícil llegir-la de sobte, sense un context així més intimista, i vull dir, que rodejada al nostre costat, entre micros, aquesta abstracció que ha fet Bendy és... Gràcies. Molt bonic. Gràcies és el que diem tot. abans, ben dir, no únicament llegis, que de vegades interpreta. En aquest cas és una poesia seva, mm -hmm. però jo penso que ha de ser més difícil interpretar la poesia d'altres autors, no? A veure, jo, un company d'Amposta, heu sabut que en elles, té un poema, que l'ha escrit ell, però és com si l'haguera escrit el seu fill deficient a la seva mare, i es diu Mare, que és que jo no puc acabar-lo sense que em caigui una llàgrima. Perquè ets mare. De les frases tan, tan profundes i tan boniques, és, és que, mira, jo, per cert que tu has comentat, mira tu, pues vindré a dedicar, doncs pues mira, fic un de meu, no? Li comenta tant, ell diu, no, no, vull que, sí, que el poema sigui teu, no? De, de tant que la sento quan la llegeixo, i és el que tu has dit, perquè ets mare. I a mi imagino jo ser mare en un fill deficient, i llavors tu te fiques el personatge i és que t'emociones, és que t'has d'emocionar la força. Veritablement avui faríem un programa força llarg que eh, ens queden aproximadament 10 minuts i voldríem escoltar una, una veu també que interpreta justament un, un text de Salvador Espriu per lo tant entrem en el nostre temps de cançó. Òmnium Tertúlia Llàstima que només que diguem 5 minuts per la tertúlia perquè avui tenim tres eh, tertulianes i a ja mos agradaria tindre-les totes les setmanes perquè ben segur que mos aportarien coses, però aprofitarem a Cinta, aprofitarem a Bendy, també aprofitarem a Carme, per si Carme s'ha quedat alguna cosa que volies comentar, alguna propera presentació, per exemple, del llibre? Bé, bueno, ara hi ha una presentació prevista, prevista el dia 12 d'abril a Mora d'Ebre i una altra el dia 1 de juny a Amposta de moment estes. La intenció és fer-ne algunes més, una mica per compensar també tota aquella gent que, com te dir, ha participat d'alguna manera, molta gent que ha col·laborat. En l'actualitat, Carme Queralt, quantes obres, quants de llibres tens ser publicats? Ui. <laughs> És un nombre que quan dius ull que... No, <laughs> no, no. són pocs, eh? Modèstia, són, són, són modèstia a part, eh? Modèstia a no? No, no són només sis. Ja va un grup en, musical en... que es deia Modèstia a part, no? I ja en, en, en col·laboració en, en altra gent bastant, bastant bastants, bastants, bastants de llibres que has Pero col·laborat. Sí, des sí, d'aquell sí. primer llibre de del Culiere que tu de, sí. de trocas, jo de Han passat de els anys, de, no, Carme? Que allò va ser l'any 1999, el segle passat. Recordem que era la Casa de Cultura, no? de Tortosa, sí. del Palau, sí, sí, de Palau Oliver de Botella o sigui que la memòria de moment encara no ens falla, no? No, tenim uns anys però no ens falla. Cinta bé, eh, tu ets mestra, ja sé que les classes no t'ho permeten, però mos agradaria tindre també de tant en tant apunteu a la llista de tertulianes, perquè a micròfon tancat, eh, Cinta del Mau mos dia que s'ha passat una estoneta molt a gust aquí, no? Sí, la veritat és que he estat molt a gust, he disfrutat molt molt, me feia una mica, i ja, ja t'ho vaig dir això de parlar per ràdio no és el meu però Si ets mestra ja i estàs però... acostumada a parlar en públic. Sí, però no és el mateix, vull dir, parlar eh, amb un públic com són els meus alumnes que s'ho creuen tot. <laughs> Alguns eh, fa més de 35 anys que hem tingut un micròfon davant i encara i encara tenim aquesta pessigolla tan especial quan, quan quan s'obri la llum no? I, i en aquest cas el tècnic mos dona pas, encara sentim aquesta pessigolla i és clar eh, vull oi... dir... és que és un art s'ha de Bé? reconèixer que em aquí darrere cada microfa... programa de ràdio cinta és una història diferent, no és així, Vendi? Sí. És una història a que surt en el moment donat i... És el que tu dius, jo sóc un alumne al costat teu, però ja fa 17 anys que estic a la ràdio, i quan el que tu dius, quan s'encén la llum roja, t'agafa, jo crec que és el sentit de la responsabilitat, t'agafa una coseta, i una vegada ja es comença a parlar, i bueno, bueno, ja no pararies, el programa es fa curt, però aquesta sensació jo crec que és de responsabilitat davant de, del micro. Com la ràdio és tot allò que pogués imaginar la gent que imagini mm. el que vulgui, encara que jo penso que la ràdio ha perdut una mica de xispa perquè avui les noves tècniques mm. eh, mostrauen a internet i de vegades els oients que tenien la, diria jo, aquesta facilitat d'imaginar coses, com mm. serà aquest locutor, com serà aquella persona que parla, sí. avui això es veu a través d'internet i la ràdio ja únicament no és so, ni és, ni és únicament veu, sinó que a la vegada és també imatge, no? Surt la imatge, ja. És per això que les senyores, quan veniu a la ràdio, voldríeu vindre ben pentinades i ben maquillades, sí. no? sí, Una senyora gran va anar a la pèl·lo per a vindre a fer l'entrevista per al llibre de... Era... Jo em havia d'explicar com el seu home que era pastor pel, per aquí, per la, per la serra de Cardó, que pasturava cabres blanques, i m'havia d'explicar com a les 4 del matí li preparava una clotxa, li empapava d'oli, li lligava en un mocador d'estos de fardell d'abans i ell se la posava aquí a l'espatlla no? i tiraven les cabres cap a la serra i es passava el dia pasturant, les vellers passava el dia caminant i va anar a la pèl·lo, no? I jo li dia, però Maria, per què vas a la pèl·lo, dona? Jo vinc en un caset i només vinc a escoltar-te, prendre'm ah, notes, xerrarem. Però per ella era important. I feia, ui, és que yeah. sempre te diuen que no hi haurà fotos, però sempre n'acaben, a veure. A, a mi m'ha passat això, també. Eh, eh que sou d'una generació que encara heu conegut, eh, diguéssim, el dia de la mona, a mig camí, eh, mm, que, us, us sembla, que us sembla, i al coll de l'alba, que us sembla anar a berenar en una clotxa, no? Seria bo i reivindicatiu eh reivindicar la clotxa per anar a menjar-se la mona. De fet, de fet aquí ho han perdut, però el dia de la mona a Flitz, per exemple, la gent va a la bassa de les clotxes a menjar-se una clotxa. I hi han moltes festes familiars que es fan encara com aquí anem a les casetes, anem a la muntanya, a la terra alta i a la ribera. Aquí fem una paella generalment, no? O fem una rostida de car en allioli. Allí la gent fa una clotxa. Entre altres coses, perquè és molt fàcil de fer, és un menjar molt equilibrat i molt complet i que no dona gaire feina, no? En tindre unes brases que estiguin una que mica apagades... I que tampoc li fa falta la nevera, eh? I, no, o sigui, no, no, no. que la nevera però, és una però mica... Però dura poc, eh? Un cop feta... Un descobriment de darrera hora. Un cop preparada dura poc. Cinta, recorda-mos eh, podríem dir l'estrena d'aquest cicle de conferències i de xerrades i de poesia que, que faràs al taller Cinta del mal de Tortosa, serà dissabte a partir de les 7 de la tarda? Sí, dissabte, o sigui, són tres sessions, una al dissabte, dia 23 de març, a les 7 de la tarda, una al el dissabte 29 de juny a les 7 de la tarda i una altra el dissabte 28 de setembre que, perdoneu que abans no us he dit aquesta ens la reconduirà Manel, Manel Ollet. Lle, també un referent no? i recordar <laughs> no que tindrem ruc, eh? dissabte eh? Sí, recordar que dissabte tindrem un poema inèdit de Jesús Massip no? sí que us demano que feu la màxima divulgació i si podeu venir estaria encantadíssima i com de les tres senyores la que té més experiència en ràdio és Bendi Suárez avui m'agradaria que Bendi ajudés a acomiadar el programa. Què et sembla, Bendi? Oh, pues, És una improvisació. Què els hi diries als oients si ara acomiadessis el programa? Pues que no deixin d'escoltar Antena Caro i el programa de Conrad Durant en sintonia. Hem de dir que Bendy sempre ha estat una de les persones que a nivell de ràdio sempre ha valorat una mica el nostre treball, no, Bendy? Molt. Soc una gran admiradora de Conrad Durant i de la seva veu. Jo estaria a Àfrica, escoltaria la veu d'ell de, i diria és es que és contra. no pot ser que sigui l'Àfrica, però es contra. la mix O i dos, la veritat és que m'he ficat una mica nerviosa. Eh? Ja ho noten en este moment en lo timbre de la veu, però tindre tres senyores de la categoria, de Cinta Dalmau, Benndi Suárez i també de Carme Queral les coses se fan, jo diria, que més a gust i a la vegada són més fàcils. I sobretot quan hi ha un professional que, com tu, que mos entrevistes. Gràcies, entrevist Bendy, res, no si et sembla, tan tanquem micròfons perquè la veritat és que avui no mos caldrà dinar. I s'han de fer clotxes, eh? per anar bé. I a tots vostès, senyores i senyors, gràcies per ser còmplices del nostre temps de ràdio.